fort temporal. Tots junts som imparables i no ens vencerà ningú. Si el món tenebrós ens vol barrar el pas, no hi ha amagatall que escolta el cor. Ets tu qui avui amb mi, tots junts som imparables i no ens vencerà ningú. Blue Dragon. I pensar que el meu estimat país ha quedat totalment destruït. Pobra majestat! Però quina sort que almenys haguem pogut rescatar en Conrad i els seus homes de dins el castell. Oi, Xu? Què? Esclar. I què penses fer a partir d'ara, Conrad? Al sud. Aniré al sud. Mentre quedin homes que mantinguin ferma la voluntat de derrotar en Nene i el gran regne, Gibral no desapareixerà. Recorreré tot el país. Reuniré els meus homes. I ho tornarem a intentar. Seguirem lluitant contra en Nene tantes vegades com faci falta. En aquests moments és l'únic camí que puc seguir. Persecució. L'informador. I nosaltres, quin pla tenim a partir d'ara? Ens quedarem aquí fins que en Conrad i els seus homes estiguin a punt per marxar. Aleshores nosaltres continuarem avançant i anirem cap a les següents ruïnes dels cavallers. Que no anem tots maruplegats amb en Conrad? Nosaltres no som militars. I com més gent tinguem al grup, més lenta serà la marxa. Em sap greu, però és així. Maru. I no ens han d'esperar que l'Homeron surti o què? L'Homeron és un informador de primera. És igual on siguem, ell ens pot trobar a partir de la seva xarxa d'informadors. Quan vulgui no li costarà saber on som i posar-se en contacte amb nosaltres. Espero que em pugui sortir si hi estalvi d'allà dins. Tranquil·la. L'Homeron és un bon professional i sap el que es fa. Siguin quines siguin les dificultats i les proves que hagi de superar, segur que se'n sabrà sortir sense problemes. Segons tinc entès, la sala d'informàtica és al fons. Es veu que no fa gaire han assaltat aquell centre de detenció. M'agradaria saber per què han atacat precisament aquell en concret. Rescatar el mestre cavaller Conrad no és precisament una tasca inútil. La seva presència pot ser útil per elevar la moral i convèncer els aliats de tornar a agafar les armes. Però la manera que han atacat em sorprèn una mica. Semblava com si lluitessin perquè es notés bé que hi eren. Si l'objectiu que tenien era rescatar els presoners, el més normal era anar en secret. Aleshores, la base més pròxima s'ha vist obligada a enviar reforços. I, per tant, el centre de detenció llavors ha acaparat l'atenció de l'exèrcit del Gran Regne. Esclar, ara ho entenc tot. Aquesta és la planta dels ordinadors. D'aquí endavant hi ha un estricte sistema de seguretat que controla l'entrada d'intrusos i l'ús de la connexió amb l'ordinador central. Comencem per la càmera. A treballar.
insectes miratge. No hi ha cap sistema de seguretat capaç d'impedir-me que entri. Penso avançar sense cap reserva. Què hi fas aquí? Ordres de la sala de control. S'han detectat unes interferències. A les càmeres de vigilància d'aquesta zona es veu. A les càmeres? I què tenen a veure amb nosaltres, les càmeres? El més normal és que se n'encarreguin els tècnics. Bé, la veritat és que teniu raó, però... Ara resulta que tinc una feineta per vosaltres dos! Us he deixat el sistema nerviós central paralitzat temporalment. Ara la vostra vida està a la meva disposició més absoluta. No podeu ni moure-us, ni parlar, ni tan sols parpellejar sense que jo us doni el consentiment. No us resistiu, ara sou els meus esclaus. M'heu d'obeir, esclaus meus, en tot allò que només jo us ordeni. Ho heu entès? Sou els meus esclaus. Jureu-me lleialtat absoluta. Sí, senyor. Som els teus esclaus fidels. Molt bé. Castell de la Testa. En aquesta base hi ha un terminal des d'on es pot tenir accés lliure al sistema informàtic central del Gran Regne. Molt astut, Omeron, però has ficat el teu nas massa endins. El joc ja s'ha acabat. Abans que acabis sabem més del compte, et penso enviar les tenebres amb les meves pròpies mans. Déu-n'hi-do, quin humor que gasta el capità Gillian. Fer-nos sortir a explorar amb aquesta calma no és gaire per la nostra categoria. D'aquesta mena de feines se n'haurien d'encarregar els tipus 2 o potser els Caniwa. Les màquines no són de fiar. I em sembla que vosaltres dos ho hauríeu de saber millor que ningú. Tens raó. La veritat és que no serveixen per res. Però per què ens han fet sortir a explorar? No ens han dit res. Sabíeu que fa unes hores han atacat un centre de detenció que és molt a prop d'aquí? Sí. I a nosaltres què? Ha sigut cosa d'aquells manipuladors d'ombres. I la Cynthia i en Lemmer han participat a la lluita i no els han pogut vèncer. És una oportunitat perfecta per fer mèrits, no trobeu? Home, vist d'aquesta manera potser sí, però... Espero que no ens hi facis anar per lluir-te tu ara. Sents? Tranquils, ja sé el que em dic. Es desplacen amb una colla força gran de presoners extenuats i no poden anar gaire lluny. A més, en aquesta zona no hi ha gaires llocs segurs on un grup tan gran de gent es pugui amagar de nosaltres. Esclar que no. L'EMA 345. Exacte, el bosc de Robe. En aquests moments, l'Andropov va cap a la zona des d'una altra direcció. Si els podem acorralar... Tindrem els manipuladors. I els presos fugats. 2 pardals d'un tret. Ho heu fet molt bé, nois. Ara ja podeu tornar a les vostres posicions de guàrdia. Sí, entesos. Però sobretot, no deixeu passar absolutament a ningú fins que jo us ho digui, d'acord? I una altra cosa, si passés res fora del normal, oblideu-vos per sempre que he estat aquí. Ho heu entès? Sí, ho hem entès. Doncs molt bé.
Sensors de pressió. Que enginyós. Som-hi. Ara sí que hi ha arribat l'hora de la veritat. Un combat. Evidentment, això no és cosa meva. Mira! Ja Maru venen! Ja sabia jo que Maru vindrien! És tal com ha dit la Zola. Es veu que ha valgut la pena esperar-se, oi? 1, 2, 3... Només venen 3 manipuladors d'ombres. Nosaltres també som 3, no els hem de deixar continuar avançant de cap manera. Endavant, Maru, som-hi! Nois, tal com ha dit la Zola, hem d'impedir que entrin al bosc, sigui com sigui. Sí! Mira, és ell! Sí, el recordo molt bé. I ja està? Això és l'únic que sabeu fer? Mare! Què? Ens haureu de perdonar, com que només som 3. Farem servir els presoners d'Skull. Que comenci a pujar! Per accedir al sistema informàtic central del Gran Regne, es necessita un document d'identitat d'un membre de la classe dirigent i les empremtes de la seva mà esquerra. O bé, s'ha de sol·licitar un permís especial d'accés i un codi. I en cas que no es pugui disposar de cap dels dos, s'hauran de sabotejar les 4 barreres i destruir-les. Comencem per la primera. Barrera superada. La segona. Superada. Tercera. Superada. Accés aprovat. Connexió amb la base de dades. Qui deu ser el protector dels Extra 7? Si ella sola ha tingut prou capacitat per dur a terme una operació com aquesta, és per un motiu. I és que, darrere seu hi ha una poderosa organització que li dona suport. El seu radi d'acció no és només Gibral, també s'estén per Cor i Nimitia. Si és veritat el que em penso, ella ha de ser un membre d'alt nivell del servei d'intel·ligència del Gran Regne o del Nene. Consulta de dades referents als Extra 7 o a moviments o ordres que hi tinguin relació. No hi ha dades. A veure els informes de la investigació de les ombres. Res. No consta que el Gran Regne s'hagi fet cap investigació sobre els Extra 7. Busca una llista amb els membres del servei d'intel·ligència. N'hi ha masses, i no tinc tant de temps. Però és molt estrany. Com pot ser que al sistema central del Gran Regne no hi hagi cap dada dels Extra 7? Potser m'he equivocat d'enemic, però no hi ha més organitzacions que reuneixin les condicions. No hi ha res més.
Identifica't. Digue'ns qui ets. L'autorització. Si no en tens cap, hauràs de girar cua immediatament. Girar cua? Em sembla que no podrà ser això. Hipopòtam en transformació! Hipotransforma! Ja està! Veniu tots, entreu aquí dins! Maleït gran regne! Ei, tu! Me l'Estar ho pagaràs! Ha arribat l'hora de saldar uns quants comptes pendents. Que es faci justícia! Justícia? Just o no, la lluita serà despietada. Festa de prova! A diferència del teu, el meu Elfir es caracteritza per la velocitat de vol. Si no et sap greu, trauré el màxim profit possible d'aquest avantatge. Aquest pas serem el blanc perfecte. Ara! Culpa de ser! Gràcies, drac blau! No et rendeixis, Maru Maro! Maru! Jo no em penso rendir davant d'aquest paio! Però què et fas? Maru, vine un moment. Maru? Si ara em dono per vençut, el Ju se'n riurà de mi. Si encara amb mi de front no me'n surto, hauré de canviar d'estratègia. Comprovació de les accions militars que van tenir lloc als voltants del castell de Gibral el dia que van trobar els Extra 7. Aplicació del filtre. Limitació de la recerca a operacions especials. Casos trobats, 3. Salines, Delfinium, Norc. Ja ho tinc. Oberon, t'haig de parar els peus. Qui ets tu? Quiet! Tu dispara! Els conductes d'aire. Un intrús a la sala d'informàtica! Em sembla que n'he fet un gra massa. On és l'intrús? Doncs no ho sé. Quan he arribat aquí, ja no hi era, senyor. Busqueu-lo, encara no pot haver anat gaire lluny. Ja sabia que era ella. Raig picador! És massa ràpid. Si no capturem l'enemic immediatament, no hi tenim res a fer. És molt esmunyadís. No et queixis tant. I concentra't, Giro. Conquesta! Tota teva. Em sembla que et farà falta. És evident que no esteu gaire acostumats a les lluites aèries. A veure què... Jo no n'estaria tan maro segur! Com? Només és un atac de distracció! Va, que segur que pots, Maru Maro! Ja! Ploma!
Galàxia! Damunt Tigre Sabre! La Gran Llampec! Capità! Es pot saber on mires? Però qui? T'has equivocat del tot, maleït sicari del Gran Regne! I ara què cony hem fet, Antropov? Alerta groga. L'enemic és superior. Aconsello la retirada. Què fas, Antropov? Recull els teus subordinats. Aconsello reestructurar el sistema d'atac tot sencer. Si continues així, et derrotaran, Gideon. Maleït sigues. Només és un consell. Ho deixo tot a la teva disposició. Visca! Visca! Ja està. Ara ja et tinc. Delphinium.ブーケの美貌に嫉妬した紳士や女のプライドをかけついに一騎打ちを始める。大丈夫、私野球拳は強いんだから。そんなこと言ったってブーケどっちが勝ってもお得な展開マロン。次回ブルードラゴン消え消えのヤーン。